L'espai de l'home curiós. ...23 minuts passen de les 10 del matí i de les cireres passem ràpidament a les curiositats. I, esclar, ho hem de fer amb el protagonista d'aquesta secció, l'Ireneu Castillo, l'home curiós de la República Samboiana. Fantàstic aquest acordeó també que ens porta l'Ireneu. Bon dia, Ireneu, què tal? Molt bon dia, Amadeu, què tal, com anem? No ho sabia que toquessis també. No, si toco altres coses, però l'acordió lamento dir-te que no. Nosaltres estem acostumats que l'acordió ens el toca els dimecres, ja ho saps, el Pere Romero de Cal Vitus, però no sabíem que fins i tot l'home curiós s'hi pujaria a bordo. Vinga, som-hi, Molt bé. Ja ho sabeu, els més fidels del programa ja... I aquesta secció, la secció de l'home curiós, que l'Ireneu és l'autor del blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats, que ja està arribant a la xifra dels 4 milions de visites de xafarderes i xafarders. I això és fantàstic. Sí, escolta, és una alegria. Va de mica en mica, encara no hem arribat, però bueno, ja l'hem fet via. Ja ho tocarem, ja el tema dels 4 milions. Ja, quan arribem ja t'avisarem. Sí, home, ho celebrarem com es mereix. Escolta'm una cosa, després d'aquest immens pont de Tots Sants, Ireneu, deus venir carregat amb una d'aquelles curiositats que ens deixen a totes i a tots bocabadats. Però això ho esbrinarem immediatament, perquè la història resa de la següent manera. Pompeia, any 59, la primera batalla campal entre aficions de la història. Per tant, avui la cosa deu anar d'espectacle, per dir-ho d'alguna manera. Sí, mira, acabem de deixar el nano amb les cireres, doncs ara ens passem a les castanyes. A les castanyes, sí senyor. El que passa que no són les castanyes. Que ja fan pel temps que ens pertoca. Ara que ja anem cap al temps... Ara diguem que ara anem cap a les animalades, no? Després, doncs, bueno, fem un mix entre les castanyes i les animalades. Molt bé. Llavors ho barregem tot, fem aquí una escudella barrejada. Ja és això, ja ens agrada que sigui d'aquesta manera. Sí, fem aquí l'escudella barrejada entre unes i unes altres, ja veureu, o sigui, és la primera vegada que està documentada unes batusses així entre aficions. Una bona castanyada. Sigui com sigui, ens n'anem a l'any 59, a Pompeia, a Itàlia, amb el Vesuvi, doncs que... Allà de teló de fons. Basant aquelles fantàstiques terres que van quedar socarrimades, malauradament. Sí, una miqueta. Sí, van quedar així torradetes. Som tot orelles. Doncs bueno, a veure, més enllà dels beneficis que es deriven per a la salut de practicar l'esport, doncs avui dia, sobretot, l'esport és un gran negoci. O sigui, no ho podem negar. És un espectacle que, amb rerefons de molts calés, de negocis... Sí, negoci el que vulguis. O sigui, allà on vegi, ja sigui aficionat, ja sigui professional, doncs és un gran negoci. Bueno, la capacitat que el futbol, el bàsquet o les carreres de motos tenen d'atreure i d'apassionar el personal, doncs és només equiparable a la ingent quantitat de diners que aquests espectacles doncs, són capaços de generar. O sigui, sabem que es mou molt de calent. Però clar, allà on s'ajunta gent i passions enfrontades, doncs sorgeixen espurnes, que de vegades doncs, prenen en forma de tumultuoses topades físiques que poden derivar en autèntiques massacres. Ojo, ja un dia... Ja ho pots dir-ho? No, ja ho explicaré, perquè va haver-hi un partit de futbol que va provocar una guerra, va desencadenar una guerra. Sí, però això ja ho explicarem un altre dia, ja us informarem. Bueno, això, que en principi quedaria doncs, al marge de l'esport, però que certs periodistes esportius, que tothom coneixem, amb pocs escrúpols venen fins a la societat amb imatges en bucle i vestides de suposada informació, que això a mi em fa molta ràbia, això que a la secció d'esports, doncs comencen allà, hòsties d'aquí, hòsties d'allà, hòsties d'aquí, hòsties d'allà. Això no se suposa que és informació esportiva? Això hauria de ser més aviat de succés o alguna història d'aquesta. Doncs tens tota la raó del món. Doncs bueno, això doncs, podíem pensar que ha sorgit en els últims temps, però bueno, res més lluny de la realitat. De fet, en una data tan allunyada com el 59 després de Crist, doncs les cròniques ja ens expliquen que hi va haver una monumental batussa entre aficions a compte d'un espectacle esportiu que va produir diversos morts. O sigui, ja això. Doncs desastre. Desastre. Es va produir a Pompeia i es tracta de la primera notícia en la història d'una batussa semblant. O sigui, perquè veieu que això que es donin aquí els uns contra els altres no és cosa nova.
A veure, Pompeia doncs, és molt coneguda per l'erupció del Vesuvi del 79 després de Crist, que va enterrar la ciutat i els seus habitants sota diversos metres de cendres volcàniques procedents del Vesuvi. Ben coneguda és la història. Sí, molt coneguda, molt coneguda. No obstant això, fins al moment de la destrucció, Pompeia doncs, era una ciutat molt populosa gràcies al suport que la convertia en un centre comercial de primer ordre en aprofitar la seva relativa proximitat a la Via Àpia, o sigui, hem de comptar que Pompeia està cap al sud de Roma, doncs per distribuir mercaderies, ja fos amb Roma, que li quedava al nord, doncs, o com al sud de la península itàlica, que seria el que avui anomenarien doncs, un hub d'aquests de comercial. Doncs aquesta situació privilegiada feia que la ciutat estigués equipada amb tot tipus d'infraestructures, entre elles doncs, un amfiteatre amb capacitat per a 20.000 persones, estem dient. Déu-n'hi-do. 20.000 persones. No és poca cosa. No. On es realitzaven, doncs, com en tot l'imperi, de fet, doncs, les populars lluites de gladiadors. Sí, un clàssic. Sí, o sigui, per ells doncs era... Per alguns diuen que era com el futbol d'avui en dia, però aleshores. Sí. Bueno, allà tenies els gladiadors i tenies les carreres de... Les feres, també. De carros. Bueno, sí, també. És que em penso que feien a pell i a ploma. O sigui, sí, una mica... si sortia sang ja estava bé. Una mica de tot, A veure, les lluites de gladiadors, per a qui no tingui gaire idea, doncs serien l'equivalent romà de les actuals vetllades de lluita lliure, o sigui, el wrestling, aquests que... Sí. Encara que bastant més sagnants, ja que la morbositat i la sang doncs, sempre han atret molt en aquella gent. Bé, això significava que, igual que avui dia, els gladiadors tinguessin una gran afició que es mobilitzava quan actuava, no? Doncs aixecant passions entre la gent. Alguns tornaven boges a les dones, com un David Bisbal qualsevol, i generant una gran expectació. O sigui, talment com avui, o sigui, ja veiem que no hem inventat res. Tanmateix, i com passa sempre, doncs cada públic té les seves cadències, generant doncs, unes fílies i unes fòbies diferents segons els pobles. El Real Madrid doncs, té els seus fans i redents, exactament igual que els del Barcelona. I què passa quan s'enfronten? Doncs, bueno, que formen un còctel explosiu que salta a la més mínima. Sí, per desgràcia, ocorre massa sovint. Així les coses, Livinello Regulo, un fos personatge que havia de ser una bona peça, o sigui, perquè ja que havia estat expulsat del Senat romà, això sí, es desconeix per què, o sigui, se sap que el van fotre fora, però no se sap per què. No se sap ben bé el per què. No se sap, no hi ha documentació. Diguem que no ha transcendit. Doncs va organitzar a l'amfiteatre de Pompeia doncs, un joc de gladiadors per al públic gaudi doncs, a l'any 59 de la nostra era. Els espectacles de gladiadors, com ja he comentat abans, sí. doncs tenien molt de promoció i de neteja de la imatge personal de qui l'organitzava. De manera que els emperadors i grans personatges els utilitzaven molt per a guanyar-se la simpatia del poble. Sí, bueno, anem a netejar una mica, és com si a dia d'avui doncs, la Cospedal doncs, fes allà, vinga, anem a fer aquí un partit de futbol per tothom, vinga, gratis i que et pugui vendre això. Llavors aquí com per netejar una mica la imatge. Allò que dius, desviar l'atenció. Desvies una mica. Desviar l'atenció. Exactament. Clar, amb això és fàcil pensar que davant la situació d'haver estat expulsat del Senat, doncs el tal Livinello Regulo doncs, pogués haver organitzat alguns jocs doncs, per congraciar-se amb el populatge. No? O sigui, dius, ja que m'han fotut fora, doncs, bueno, mira, anem a fer-ho això, mira, però mira, no, l'han fotut fora per allò, no? Potser per corrupte. No se sap. Però bueno, ens ha muntat aquí un xiringuito d'aquests i, bueno, anem a votar-lo un altre cop. Bé. La qüestió és que els jocs doncs, van atreure una gran gentada doncs, com acostumava a passar. O sigui, sempre que feia una història d'aquesta doncs, ja anava ja en tropel. L'espectacle, com era d'esperat, doncs, va atreure una gran quantitat de gent de la mateixa Pompeia, clar, es feien allà, però també ho va fer de Nuceria, una població distant uns 12 quilòmetres, però més a l'interior. Fins aquí, tot normal, ja que l'afició pels gladiadors doncs, transcendia el merament local, però el gran problema era que les dues poblacions no podien ni veure's. O sigui, ni en pintura. No es podien veure ni en pintura des de temps immemorials, en què per una causa... Això ja venia de lluny, Sí, per una causa o una altra sempre havien acabat amb bàndols diferents. Un anava per Roma, l'altre anava amb els cartaginesos, no? Quan un anava amb un emperador, l'altre anava amb l'altre. O sigui, sempre és allò que dius, aquell pique que havia entre els dos, i era alguna cosa més que pique simpàtic, no? Clar, no cal dir que la passió de les lluites de gladiadors despertaven els baixos instints i les altes malvolences entre els pompeians i els nucerins. I aquell dia es van mostrar amb tot el seu esplendor. O sigui, allà, dius, tot el bo que tenia la gent aquella, pues, s'ho van treure.
Conta l'historiador Tàcit que en aquells jocs les topades entre les dues aficions van començar amb provocacions de tipus verbal, o sigui, normal. O sigui, és a dir, que van començar a esmentar la mare, o el gladiador, que per aquest cas és el mateix, la qual cosa doncs, va encendre els ànims dels pompeians i nocerins. Clar, o sigui, comencen allà... Tu, Sí, allò que... Tu madre... Què has dit? Que aquest pim-pam-pum... Sí, pim-pim-pum. Comença la castanyada. Exactament. Doncs, bueno, els ànims aquests, que lluny de calmar-se, doncs van anar cada vegada més embolicant-se una batalla campal a cop de pedra entre aficionats d'un altre bàndol. O sigui, ja directament, ja a cop de pedra. Estem parlant dins de l'amfiteatre de Pompeia. Vinga, imagina't. 20.000 persones allà dins i allà a Castanya Pedra. Bueno, doncs, fins al punt que la sarabanda de pedres voladores doncs, van seguir les armes. O sigui, ja no només van tenir prou amb les armes, sinó que van, o sigui, amb les pedres, sinó que van començar les armes. Es coneix que estaven permeses entrar-la en aquells espectacles, però bueno... Acabant-se el merder amb diversos morts i múltiples ferits entre els contendents. Segurament els gladiadors van flipar en colors doncs, al veure que el veritable espectacle sagnant, en comptes de l'arena, estava desenvolupant-se a les grades. No? O sigui, segur que diu, bueno, aquí ens estem matant entre nosaltres. No, seiem nosaltres, o sigui, els gladiadors asseguts allà a l'arena a veure com acabava tot allò. Com per aturar-ho tot i dir, a veure com acabava. Ja que es barallin si els hi dona la gana. Carai. Segons sembla, els que pitjor van sortir... els que pitjors parats van sortir doncs van ser els nocerins, clar, ja que eren minoria i els pompeians que estaven a casa i eren més doncs repartien estopa amb molta més alegria i tranquil·litat. Clar, evidentment, estàs a casa teva, jugaven a casa, a l'hora de repartir doncs repartien amb més gràcia, no? Sigui com sigui, clar, la batussa doncs va arribar a coneixement de Neró, el qual va passar la patata calenta als senadors i d'aquests als cònsols, i de nou als senadors, els quals van sentenciar prohibir durant 10 anys els jocs de gladiadors a l'amfiteatre de Pompeia. Com a càstig, 10 anys. O sigui, tu imagina't ara doncs, que el Barça i el Madrid ens fotin una sarabanda d'aquestes i els diu 10 anys a Barcelona no es poden veure al futbol. Tu imagina't com seria. I aquesta gent seria més o menys el mateix. Doncs clar, un cop duríssim amb uns espectacles que era una autèntica bogeria per als ciutadans de l'imperi romà. No obstant això, no només hi va haver càstig per als pompeians, sinó que els organitzadors d'aquella gresca flamenca, entre ells el promotor, l'exsenador aquest que el van fotre fora, el Livinello Regulo, doncs, sobre el qual segur que pesava el seu mal record al Senat, o sigui, es veu que els senadors ui, mira aquest la que ha fotut, mira la que s'ha format, el vam haver de fotre fora d'aquí i ara mira la que ens forma. Doncs que aquests, els organitzadors, o sigui, el Livinello Regulo i tota la seva camarilla, doncs van ser desterrats de Pompeia a perpetuïtat. Què dius? O sigui, tu fixa't com seria la història. Càstig important. A perpetuïtat. O sigui, amb tot, i com passa en l'actualitat, amb els càstigs suposadament exemplars que es donen quan es produeix un altercat semblant, doncs el càstig no va durar tot el temps de la condemna. El mateix Neró va aixecar la prohibició del ludi gladiatori a Pompeia 5 anys després, especulant-se que Popea Sabina, l'esposa de Neró, era pompeiana i a la qual s'havia casat poc temps abans. Doncs d'aquesta forma l'hauria convençut perquè els aixequés una mica Però bueno, sí, com sigui, l'erupció del Vesuvi arrasaria amb tota la ciutat a pocs anys després. Si bé ha arribat fins a l'actualitat un fresc en què es retrata aquell aldarull amb tot luxe de detalls. O sigui, és boníssim. Sí, una crònica d'aquestes, Sí, o sigui, un fresc d'aquells a una de les parets, possiblement encarregat per algú per al qual aquells fets van ser d'especial orgull. Clar, o sigui, a veure, quin el seu senderi, no? Ordena fer un fresc on ho expliqui tot, tot fil per randa, tot el que havia passat. Brutal. I és que, si bé Instagram és una cosa dels nostres dies, doncs està vist que el repartir hòsties en els estadis van a gloriar-se de donar-les. I fer-se la foto per tenir el rècord, doncs és una d'aquelles vergonyes que, més enllà de la supina estupidesa que demostra qui ho fa, doncs no ha estat capaç d'esborrar del nostre patrimoni ni l'incansable passar dels segles. També és veritat. Escolta'm, curiós, esclar, com sempre, Pompeia, això que tu deies, que poc o molt va deixar una sèrie d'històries força interessants, No. Els annals de la història, diguéssim. És que Pompeia tenia molta vida en el seu moment, abans que els hi passés el que els hi passés. A banda d'aquest repartiment de castanyes populars, digue-li com vulguis, després una llengua de foc terrible i dramàtica
Va fer neteja. Va fer neteja En el fons va fer neteja. important, important. Molt bé, doncs, Ireneu, escolta, fantàstic, fantàstic. Deixa'm dir-te que de les cireres hem passat a això, a les castanyes, i de les castanyes passem a les animalades, i ho fem per parlar d'un animaló molt curiós i molt simpàtic, com és el Chihuahua. Però això és a l'espai de les animalades ara mateix.